epidèmies. Gente que corre. Tops manta. Mucha hambre. I de poca educació. Molts negocis i molt trànsit al carrer. Molta gent que treballa allà. Fabricar les coses. Ben en Xina. Más reservados, en general los asiáticos. Una mèlica. No sé, gent baixeta i amb color. Doncs la música aquesta de reggaeton i dembow. La selva amazònica i tot això. La guerrilla. A mi trànsit de drogues. Sí, droga. Realment el cacao i el cafè. En general els països que hi ha, no sé. Poc treball. No tiene tantas dificultades como otros. Pues la normalidad, la independencia, no sé. Y mucho turismo también en Cataluña. Atún. Que se vive muy bien. Islam. Buah. El burka. Muy terroristas. El tema de las armas y las bombas. Guerra. Machista. Fem el ramadà, que dura un mes. Tenim la festa del Xai, tenim moltes coses. Yo... Y aparte algunas partes del terrorismo. La Biblia o la Iglesia, el Papa. Déu, Jesús. Religió europea, saps? Consisteix en escollir una d'aquestes tres i dir per què creus que és aquest país. Bueno, pues he posat la Índia per més o menys l'estructura que té. I després al jardí veig una piscina o una font, que això és típic d'allà. He posat Rússia perquè, no sé, és daurat i tal. Aquesta és Colòmbia. Jo he ficat Colòmbia perquè sempre hi ha marihuana allà, perquè se'ls va agafar el cafè i ara fan com per tindre diners. S'han tornat a aixecar i han fet marihuana, o sigui, el que tenen. Això és als Estats Units, en un laboratori que estan investigant sobre els efectes que pot tenir la marihuana en pacients que tenen càncer terminal. Crec que és Palestina perquè fa poc estava en guerra i potser que hagi sigut Palestina, d'aquesta foto. He ficat en Catalunya perquè els cotxes i els carrers que hi ha són com antics, sembla que sigui d'una època antiga o... semblant. No anem molt encaminats, ja va ser una cantat beta, però va ser a Vic, a un quartel de la Guàrdia Civil, això. Per què creieu que ens equivoquem? Jo també, amb mares, equivocat, No sé, jo crec que primer pensem en països pobres i als països riscos també pot passar això. Pues, porque son estereotipos y somos humanos y nos equivocamos, por eso. La televisió té un paper molt important, no només en els informatius i entrevistes i tal, sinó també en les ficcions. Jo no dic que estigui malament veure la tele, sinó que quan la veiem hem de pensar també una mica i no estar només escarxofats al sofà, superpassius. Son unos seres diminutos, de un color extraño y que hablan raro. Y no, no, no son los extraterrestres, es peor aún. ¡Son los chinos! Per mi això és una discriminació, o sigui, és com si tu ara et diuen que estàs invadint el món, així, i es comencen a riure de tu. Quins estereotips s'han dit en el monòleg, que triguen molt en dinar, doncs així? Els xinos són tots iguals, que són de color. Que són molt lletjos, que són baixets i no sé què més. Yo pienso que te puedes reír de un estereotipo, o sea, no tienes por qué ser racista. Pero es como ver a mujeres y hombres y viceversa y pensar que todas las tías han de estar así de bones, han de tener una traya 36, los tíos han de estar siempre al gimnasio posándose a catxes. Tú puedes ver, si tú pasas bien, yo mai diré, heu de veure això, no heu de veure això, no heu de riure amb els monòlegs. Lo importante es el chip amb el qual ho mirem. Medio millar de sus safarianos ha conseguido pasar a este lado, aunque le intentaron cerca del doble. El delegado del gobierno en Melilla ha anunciado la violencia empleada por algunos de los inmigrantes que arrojaron piedras y palos contra los agentes de la policía de Marruecos. A nivell, com està tractada? Què heu vist? Que no han donat els dos punts de vista, sinó que han dit només el que ha fet malament els immigrants i no han dit el que llavors només li han tirat piropos als d'aquí que han muntat més tendes i que han fet no sé què. La font d'informació que han pres d'aquí són els polis, la policia d'aquí, la policia marroquí, el ministre d'Interior, els polítics de turno, i no se'ls pregunta als protagonistes. Ells diuen que el noi musulmà és agressiu i tal, però l'entrevistat diu que això no depèn de la religió, sinó que depèn més
del tipus de persona, que pot ser una persona pacífica o una persona agressiva, i que gent agressiva hi ha en totes les religions. ¿Cuánto tardaste en llegar desde el chat hasta aquí? Una. ¿Por qué te fuiste del chat? Bon, il y a beaucoup de raisons. Il y a des raisons de pauvreté, des raisons de politique, des raisons de guerre, beaucoup. L'altre vídeo t'estava dient més o menys el que les persones, diguem, d'aquí pensen sobre la gent que vol saltar la valla i que vol venir aquí. Però en canvi, en aquest vídeo t'estan dient el per què aquestes persones volen venir a Espanya, per què volen fer, què és el que els està passant al seu país, vull dir, totes les raons que tenen i que, o sigui, veus que no ho fan per gust i que no són males persones en absolut, que no venen a fer mal, que, bueno, això t'ho explica el vídeo. Vosaltres, per què creieu que s'està parlant de dos temes alhora, no? El tema del terrorisme i dels refugiats? Que per una cosa tan greu que ha passat, hi ha molta gent que està dient, pues ojalá haguessin sigut tal persona, o m'alegro que haguessin sigut francesos, si no, jo què sé, alemanys, per exemple. O estan barrejant moltes coses. Exacte. Després també estan dient que perquè, jo què sé, hagi sigut d'aquell país, tots els d'aquells països es mereixen morir perquè han sigut ells qui ho han fet. El conflicte de Síria, normalment els mitjans de comunicació no dona temps, no interessa contextualitzar-ho. No, aleshores, és important que a través de les xarxes, a través d'internet, de mitjans online, doncs ens informem de com va començar tot. يوم هذا يوم الوحيد اللي اجيت منه من كل قلبي يومها كل سنة ليل ونهار واحد كان عندي من صوت الرصاص والخوف en canvi, tothom té una molta més importància del que ha passat a París, que sí que és important, però tant com l'altre. Però jo crec que li han donat importància perquè han traspassat el problema bueno, del mateix Síria solament a Europa. Home, jo crec que ara mateix aquí li estan donant més importància perquè està més a prop, perquè la gent li fa més por que vinguin cap aquí que no que es quedin a Síria. Ah, clar. Si això de França hagués passat als Estats Units, que està més lluny geogràficament, i el mateix dia que han passat atemptats a Mali, etc., i ens quedem, per exemple, a Síria ens queda més a prop perquè està a 6 hores d'avió, vale? Que als Estats Units. Quina notícia creieu que hauria sortit primer? Estats Units. Sí. O sigui, no només és per la proximitat geogràfica, sinó també per la proximitat de situació econòmica, blancos negros, perquè és asimetris, i el tema d'occidental, no occidental. Bienvenidos a todos. Al programa del 3U. Avui tenim un tema molt interessant, que és la immigració. Així que endavant amb els convidats. Em dic Matilde i soc dominicana i em vaig quedar embarassada i en el taxi van anar a l'hospital, vaig tindre un problema amb el taxista perquè em va dir que els sud-americans veníem aquí a robar i a parir fills per portar els ajuts. Soy senegalesa, jugo a l'equipo de Barcelona. Soc de Londres i he vingut amb 5 amics aquí a vegades fent festes a casa meva i bueno, hi ha massa soroll i a vegades venen els veïns i trepar-lo perquè no ens molestin la policia, doncs diem que fem com si no entenguéssim el que diuen. Ah, què penses amb el que has vist? Pujar al taxi, ella, doncs és com demanar que la peguin, no? Perquè que no agafi taxis, que és una provocació. Home, jo crec que agafa un servei que el pagues tu i que és privat no hauria de ser una provocació per ningú. És que sóc de l'associació de la Barceloneta i d'això, i que jo també estic farta de les brutícies i d'aquestes coses. Nosaltres volem fer festes. Això no, tu te'n vas al teu país a fer el botelló que vulguis i ale. Creieu que la sanitat pública no és pels immigrants, aleshores? Em curen a mi igual que algú que no paga, va. És públic per al país, saps? Ja, no per als de fora que no han pagat. Bueno, però és que vosaltres no heu patit cap tipus de racisme. Jo que he estat a Alemanya, a mi m'han discriminat molt i sóc catalana. La terra ens ha separat per continents perquè no ens ajuntem i venim tots aquí. Volia preguntar tant a vosaltres com us heu sentit, com a vosaltres com us heu inventat, o sigui, com heu, d'on heu trobat les frases per fer de racista. Jo ho he anat escoltant pel carrer. A la vida et vas trobant gent així, potser escoltes paraules. Jo fent aquest bebè m'he sentit com, bueno, incòmoda i encara més pensant que això està passant. No tenim per què insultar la gent i dir coses. Sí, és que som iguals, és que no entenc la cosa de perquè tu siguis d'un color o parlis d'una manera, tens que ser diferent a mi. Hem
après que no tot és com ho pensàvem. Que no t'ho creguis, que no, sí, no te pots creure tot el que et diuen. Perquè no, que no siguis... la informació no te la diuen tota. Perquè moltes vegades tu pots parlar, no sé, pots discriminar o pots... com els estereotips que hi ha, però al final, quan tu tens la informació, penses molt diferent. Colòmbia pensava que només eren drogues, drogues i drogues, i no és així. Un senyor que ve de Colòmbia aquí no té a ser traficant. Per exemple, a Barcelona, jo pensava que hi havia molts més, o sigui, hi havia molta població asiàtica, de Xina, però la veritat és que hi ha molta més població d'Itàlia. I això jo em vaig quedar com molt... He canviat l'estereotip sobre els refugiats de Síria perquè em pensava que venien... que no era tan necessari que venissin, però m'he donat compte que sí, perquè ho estan passant molt malament allà. Jo sí lo recomendaría porque muchas cosas de las que, o sea, oyes o ves en la tele y que realmente no te das cuenta de lo que, o sea, de la manera que te están diciendo, y como lo oyes tantas veces, ya para ti se convierte en una realidad, y al hacer este taller como que las analizas y te vas dando en cuenta que las cosas no son realmente así. Jo el recomanaria per gent que té els seus estereotips molt marcats i per mirar altres punts de vista i no sempre el mateix.